Una papallona Apol·lo fotografiada tavascant, a la vall de Cardós, a finals de juliol de 2025. L'Apol·lo pot arribar a fer 5 centímetres de longitud corporal i 8 centímetres d'amplada. Una papallona Apol·lo i una blanca de la col al darrere li van. S'apropa una papallona blanca de la col. La blanca de la col se'n va. Cap a l'extrem de les ales del davant té dos grans ocels de color taronja encerclats amb un anell de color negre i amb un punt blanc al centre. Presenta més ocels. A les ales del davant en podem veure 4. Una abella que s'apropa a l'Apol·lo. L'Apol·lo li van. Les aus no cacen aquesta papallona gràcies als ocels que amb els seus colors taronja, negre i blanc simulen indicar que és un insecte verinós. És una espècie amenaçada pel canvi climàtic i pels col·leccionistes.